Abans dels esports, una notícia d'última hora. Efectius policials intervenen també a aquesta hora a la plaça Ricard Vinyes de Lleida, on hi havia una cinquantena d'indignats que ja portaven més de 10 dies acampats en protesta per la situació econòmica i social al país. La policia ha intervingut a primeríssima hora d'aquest matí, han detingut una persona i al voltant de 50 persones més estan concentrades ara mateix a la plaça Ricard Vinyes, on efectius de la policia, insistim, estan fent aquesta operació per desallotjar-la. Hi ha un detingut i a aquesta hora ens informen que arriben més persones per donar suport a les persones que estaven acampades i que a aquesta hora estan sent desallotjades de la plaça Ricard Vinyes de Lleida. Pràcticament el mateix està passant a la plaça Catalunya de Barcelona, on Mossos d'Esquadra i la policia local han intervingut també a primeríssima hora d'aquest matí per mirar de desallotjar els acampats. En aquest cas, la policia els ha fet saber als manifestants que estan protestant que la intenció és facilitar la feina de les brigades de neteja per garantir la salubritat d'aquesta plaça i també per retirar pals i altres objectes contundents que no siguin perillosos de cara a la coincidència demà amb la celebració d'un eventual títol de la Champions del Barça, que es podria celebrar també aquí a plaça Catalunya. Però la policia els ha explicat als acampats que la intenció seria desallotjar la plaça, facilitar aquestes tasques de neteja i després els permetria tornar a la plaça. A hores d'ara, però, els acampats es resisteixen a abandonar plaça Catalunya. Estem molt pendents d'aquesta situació, tan aviat com hi hagi novetats, els les aportem. Vichy Català us ofereix aquest espai. Molt bon dia, som a menys de 48 hores de la final de la